Hem sortit de la presa de Cap de Long i hem tirat cap amunt. Aquesta nit ha estat plovent i per això no hem sortit gaire d'hora. Hem esperat que aclarís i hem tirat cap a dalt. Volem anar a pujar al Pic Long. Hem anat seguint tot el pantà del Cap de Long. Malgrat que som a finals de juliol, encara hi ha unes congestes força importants de neu. I per això encara baixa l'aigua amb molta força. Aquí veiem les muntanyes que tindrem presents tot el dia, el Neuville i la Cresta dels Consellers. I aquí ja comencem a veure la cresta que va des del Badet fins al Pic Long, que és el nostre objectiu d'avui. Aquí el tenim, el Pic Long. Ens dirigim cap al coll que hi ha entre el Pic Mau i el Pic Badet, per seguir la cresta en direcció al Pic Long. Dirigint-nos cap al Badet, veiem a la nostra esquena el Canviel. Però el temps comença a complicar-se i ens sembla que haurem d'escurçar l'excursió. Ja som al coll entre el Pic Mau i el Pic Badet. La decisió ja està presa. Avui ens conformarem amb aquests dos pics. No podrem allargar-ho més, doncs el temps s'està complicant molt. Així doncs, enfilem la cresta que tira cap al Badet. És una cresta força divertida, no molt llarga, però has de vigilar, doncs està molt trencat. Ja som al primer cim d'avui, el Pic Badet, 3.160 metres. Faster thousand crazy.
I ara tornarem a fer la cresta, aquest cop de baixada, en direcció cap al coll. I un cop al coll entre els dos pics, tirarem cap a fer el segon cim, el Mau. Still can't see, traveling a street that I